L'Espai Santana acull les activitats organitzades gràcies a la Llei de Pla de Barris, una llei que afavoreix la creació de dinàmiques i tallers que beneficien els barris amb menys activitat. Aquesta llei el que pretén és des del tema social, des del tema urbanístic, des del tema de formació i sobretot encarat de cara a la dona. I aquí és on s'emmarquen precisament aquests tallers que estem fent de cuina. Fem llavors, per exemple, a través del doctor Beato, que és el doctor d'aquí del CAP, també ens fa unes xerrades amb ell. Fem des de risoteràpia, tema de ball, que ara les dones estan bastant interessades, tema de cuina, tema de decoració, etc. El grup de dones es reuneix cada dimarts de 6 a 8 i toquen temàtiques ben diferents, des de tallers de recuperació de la memòria històrica fins a activitat física com els abdominals hipopressius. Avui comencem la primera sessió d'una acció que fem des del Pla de Barris, que és la recuperació de la memòria històrica a través dels ulls de dona de l'inici del barri i com han anat evolucionant el tema del barri dintre de tots aquests anys, des de el seu inici fins ara. La idea de tot això és recaptar tota la memòria i després passar-ho una miqueta a les noves generacions que potser no tenen aquesta experiència o no tenen aquest record de com era el barri. Els abdominals hipopressius s'han inclòs des de fa poc en el món del fitness i s'utilitzen per enfortir la zona abdominal sense causar perjudicis al sòl pèlvic. Doncs mira, gràcies a Déu s'han posat de moda i per aquest motiu totes les dones ara tenen molt més consciència de què és treballar el sòl pèlvic. Llavors tot va començar amb un fisio que es dedicava a recuperar el sòl pèlvic de les dones recient parides, un francès que es diu Marcel Coufrier. I aquest senyor va descobrir que justament les dones joves esportistes d'èlit tenien més problemes per recuperar el seu pèlvic, és a dir, se'ls escapava el pipí després de parir, trigaven molt més a recuperar-se que una dona que no havia fet abdominals a la seva vida. Les activitats compten amb l'ajuda i participació de professionals de diferents disciplines i properament s'iniciaran tallers de dansa.